Espanya, Ibèrica, llar de guerres antigues. Oh, Espanya, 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 passió i sentiment de velles famílies. Oh, Espanya, un brau adormit al sol del migdia. Oh, Espanya, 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 Ibèrica, llar de guerres antigues. Oh, Espanya, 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 passió i sentiment de velles famílies. Oh, Espanya, un brau adormit al sol del migdia. Oh, Espanya, un brau adormit al sol del migdia. A veure, va, llegeix-me l'horòscop. L'horòscop? Va. Diu, atenció, la persona que més estimes et farà patir. Ah, sí? Em faràs petit? No, que jo no. Però, diu, però fes el cor fort i no et deixis vèncer. Al final, el teu amor triomfarà. Ara jo. La sort et mira als ulls. Dia ideal pels jocs d'atzar. Número de la sort 22. ¿Y el mío? Soy Capricornio. Ah, Capricornio. En dies com avui, més val no viatjar. Perill d'accidents i de caigudes. Señorita, ¿falta mucho para llegar a Mallorca? 15 minuts aproximadament. El cinturón, ¿no té el cinturón? Ostres, mira quina meravella de cala. Quines aigües tan netes i transparents, eh? És una passada. Què deu ser, això? Vos agrada? Això és la Falconada. És una de les reserves ecològiques més importants de les illes. Hosti, en la foto és preciós, eh? Sí, i la volen destruir per fer-hi un hotel de 5 estrelles i un camp de... Ostres, com a la platja de Castell, a Palamós. Jo vaig estar a la campanya Salvem Castell. Ah, sí? Mira, jo som de la plataforma Salvem la Falconada. Ei, xoca-la! Josep Maria de Blofeu. Què tal? Jo me dic en Biel. I a tu? Clementina. Molt de gust. I què? Aconseguireu salvar la Falconada? No ho sé. Els mitjans de comunicació passen de nosaltres i els polítics també. Ai, mira, que bonico! Mira, això d'aquí és d'EA. I allà de vora hi ha lluc calcari. Hosti. És que les Balears són massa. A les Illes Balears els anglesos van trobar la Pineda vora el mar, el ginet i un clima suau, amb dobes i bon humor, i de calma i a pescar, i una mel i dolç amor. Les parelles van buscant, les parelles van buscant, Blanca, Eivissa, discoteques, hippies, Mila, Formentera, ecològica defensa, la Carrera i Dragonera, bona coca sobrassada, no t'oblidis l'ensaïmada, un tombet i a fer la siesta, a Mallorca sempre és festa, Que ja està! Vinga, família, que per avui, Tothom en marxa, que demà tenim molta feina. Hem d'anar a veure el castell de Bellver, Valldemossa i la granja d'Esporles. O sigui, que hem d'arribar ràpid al càmping. Dormir a un càmping? Verge Santíssima, les meves cervicals. Això no pot ser, Meritxell. Les queixes de l'Enric és el que mana. ¿Sabe que el camping este donde vamos está justo al ladito del casino? A Mallorca hi ha casino? Hombre, uno de los más famosos de toda España. Salen todas las revistas del corazón. Hi anirem, oi? On? Al casino aquesta nit. Ruleta, blackjack... Però si tu no saps jugar ni el cèntim. No, però aquesta nit serà diferent, tinc un pressentiment. Escolteu, vull fer una proposició no de llei. Què? Anul·lar el càmping?
I anar a dormir a un bon hotel? No. Proposo que aquesta nit, aprofitant que està al costat del càmping, anem tots al casino a provar sort. Ay, los hay que dicen que no creen en el horóscopo. ¡Qué hipócritas! ¡Ay, no se puede, no se puede! Han dicho que no entre nadie. Nena! Home, vinga, fa 3 hores que sou a la tenda. Lo bueno se hace esperar. Mira que en som d'estranys nosaltres, eh? Dormim en un càmping, però anem a sopar d'esmoc. Sí, llogat. Això tu. Enric, jo el que no entenc és com t'hi has apuntat, tu. Oh, un interès sociològic pels casinos, no? O sigui, la ludopatia, les revistes del cor... No veniu, vosaltres? No, la Clemen i jo hem quedat amb un tio que hem conegut a l'avió. D'un col·lectiu ecologista. Sí, tu sabies que els camps de golf que hi ha a l'illa consumeixen la mateixa aigua que una ciutat de 70.000 habitants? És impressionant. Tachín! La Trini! Ei, Xavi, que vas sola? Què passa aquesta nit? La senyora Emilia! Què? T'agrada? D'on t'ho has tret, això? M'ho ha deixat l'Òscar. No m'ho puc. La Fina! Mireu-la! Què? Què me'n dius? Collons. Sí que t'expliques, maco. Per mi se n'espassa. Ens estan acabant les fitxes, carinyo? N'haurem de comprar més. Hi vas tu? De cap manera. Tu saps el que portes gastat amb el ditxós número 22? Portem gastat, carinyo, portem. No, maco, a mi no m'emboliquis, que has estat tu qui s'ha entestat en venir a jugar. Què vols dir amb això? Ben bé que t'hi has apuntat, tu? Ai, per seguir-te la corrent, mira'l. Sí, home, no em diràs que t'has comprat aquest vestit i aquest barretet per seguir-me la corrent. A tu no et feia cap il·lusió. Ai, esclar que em feia il·lusió, però jo en trauré molt profit. Profit? No em diràs que te'l penses tornar a posar, aquest vestit. Naturalment. Però, carinyo, que no veus quin escot que portes? Si se't veu el número de les sabates, home, si tothom t'està mirant. Ai, que ets burro, fill. 14, vermell per ahí manca. Fina. ¿Sabes una cosa? Acabo de ver a Marina de Soto en persona. ¿Qué te parece? Es que no... ¿Qui es? Marina de Soto, la novia de Paco Cortés, ese moreno guapísimo que sale en las revistas del corazón. Jo és que no. I la Fina? Fina! Ai! Carta. 13. Carta. 14. Carta. 24. M'he passat, Emília, m'he passat. Però per què estàs tan content si has perdut? Perquè desafortunat en el joc. Afortunat en l'amor, No, carta. 22. Ens hem tornat a passar. Por favor, tengo los nervios destrozados. 24. Cuando no nos quedamos cortos, nos pasamos. I ara què fem? Vuelvo a intentarlo, José María. Oh, vuelve a intentarlo. Ya. De esto que admiten dinero en metálico. Sí, señor. ¿Y una toca, No. ¿También es metálico? No.
8, 18, 11, 20, 17, 9... Carta. Meritxell, has vist la Fina? Què? Quina Fina? No. Agafo carta o què? Ah, la meva Fina. Sí. On? Sí, va, carta. L'has vist? No l'he vista. 21! 21! He guanyat! Robert! Meritxell, què et passa? Que has perdut? No, sí, he guanyat. Doncs per què plores? Digues. No tinc ningú amb qui celebrar-ho. Que et serveixo jo. No ho sé. Home, provem-ho. Provem-ho. He guanyat! He guanyat! Perdón, lo siento. ¿Perdonado? Yo no quería, de verdad, se lo juro. Pues como debe ser cuando quieres. Es que la he confundido con otra. No lo estropees, tonto. Ah, pero no se enfada. ¿Por qué iba a enfadarme? No es muy frecuente que un chico joven y guapo la bese a una gratis. En realidad estoy encantada de conocerte. ¿Cómo te llamas? Robert. ¿Robert? ¡Oh, Robert! ¿Vamos a tomar algo? No. És que m'esperen, gràcies. Adiós. Ostres, si la Fina m'arriba a veure, noi. Hasta pronto, Robert. Bueno, ahora cuando me... No, sí, ya lo tengo. Hace rato no. Yo creo que... Ah, bueno, hasta ahora no ha sido, ¿no? Vamos a hacer una... ¡Aquí está! Por favor, aquí. ¿Qué pasa? Yo no he nada, por favor, no facin fotos, deixa'm estar. Y ante nuestras cámaras tenemos al enigmático nuevo amor de Marina de Soto. Por favor, diga... Caram, només d'arribar a Mallorca ja surts a la premsa del cor. Això sí que és anar per feina, eh? I en canvi els de Falconada no aconsegueixen mai que els facin cas. Quina vergonya, Robert. Cógelo. Por favor, Pero si yo no- caballero, díganos por lo menos cómo se llama. Díganos, por favor, es para corazón loco. Contéstenos, por favor, no. De Soto y su misterioso nuevo amor, sorprendidos besándose bajo el embrujo de la noche. Vaja. Veig que ahir al vespre vas aprofitar molt bé el temps. No, carinyo, no és el que sembla. Mira, deixa'm que t'expliqui. Ahir... No m'has d'explicar res. Por favor, señorita, por favor, señorita, para corazón loco. Contesten unas preguntas solamente, señorita, por favor. Señorita. Em pots explicar què és això? Adelante, pasa. Buenos días, Robert. Perdón que la moleste, me han dicho que quería usted hablar conmigo. Yo también quería hablar con usted. Lo de anoche fue, no sé, una metida de pata. Lamento muchísimo que haya salido a la prensa. Yo no quiero... No importa que me xerris en castellà, t'entenc perfectament. Som mallorquines, jo. Així doncs, no està enfadada. No, enfadada. Estic encantada. Tu i jo treballarem molt junts. Vols berenar? Berenar? Seu, pardalet, hem de xerrar de negocis. Els meus amics m'esperen, eh?
Això és en Pino, el meu mànager. Mireu, això és la Falconada. Que guai. És un dels paratges naturals més guapos de les illes. I aquí volen construir? Sí, madona. Un hotel de 5 estrelles, uns xalets adossats, un camp de golf, un desastre. Quina barra! No pot ser, és tan preciós. O deixen de construir o un dia tota Mallorca s'enfonarà dins del mar baix el pes del ciment. Escolta, no es pot fer res amb això? És que hi ha molt d'interessos en joc i la nostra plataforma no té recursos. Tot va igual. Tu creus? Quina bestiesa. El que seria una bestiesa fora desaprofitar aquesta ocasió, nen. Són uns diners que ens cauen del cel, tu. Després del que vas perdre ahir la nit al casino, fill meu. Vols dir? Al cap i a la fi, què has de fer? Una sessió fotogràfica amb ella, una mica de manetes, un petonet, i a canvi, una pasta. No, ho sento, carinyo, però no ho penso fer. Això és com prostituir-se. Sí, noi, és veritat. Doncs el que podem fer és telefonar-la i dir-li que no ho penses fer. Exacte. Si no és, pel doble dels diners. Ara vinc. Preciós, tu. Aquest paratge abans estava inclòs dins les àrees protegides, però ara mos han rebaixat 29.000 hectàrees als espais protegits a Mallorca. Alça. Home. Val el que val. Acceptat. Paga el doble. El doble. I les dietes. Dietes? Sí, potser sí que hauria de fer una mica de dietes, perquè penso tenir una mica de panxa. Escolta'm, i si fes ratjuva, perquè així ens em trobo com blancot. Què et sembla si sorties més morenot? Tu estàs blancot. Doncs jo m'estic posant negre. No, digue-li que no. No se pot. Pues vai. Alto, esto es privado, no se puede entrar. Ay, pero si él trabaja aquí. Sí. Endavant, Robert, endavant. ¿Lo ves? Com estàs? Bé. Escolta, que se t'ha presentat? Sí. Em dic Fina, Josefina. Hem parlat abans per telèfon, no sé si te'n recordes. Sí, encantat. Igualment. No. Si todo el mundo tiene su tiempo, ¿por qué yo no tengo el mío? Ricardo, por favor, Y si no, no te peino el show. I la Marina? L'estan maquillant, però estarà llesta ràpidament. Escolta'm, has dut la teva maquilladora i la teva estilista? Doncs no. No. Però què penseu fer? Doncs res, les truco ara mateix que vinguin. Que estan aquí a l'hotel. Sí. No. Estem tots en un càmping, prop de sa Falconada, perquè és que l'hotel sortia molt car. Clar. Que us sou de bravistes, els catalans. Yo este brillo un poco aquí, un poco aquí. Vale. A ver, relájate, monada. Marina, no me tires el pelo, Richie. Perdona, pero es que yo también tengo mi tiempo, ¿no? Pero como no es tuyo... A la revista es queda molt mona, però així natural no mata. Sí, està operada de tots costats, així qualsevol. Els pitxos té bonicos, això no es pot negar, però és bonic. Silicona. Sí? Una vegada anant en avió es veu que li va explotar la silicona. Així, paf! Ho vau llegir? Això em sembla que li va passar a un altre. No, era ella. Sí. Muy bien. Mira allí. Mira la cámara. Tienes que besarme y mirar allí. Sí, venga, más amor, más pasión. Muy bien. Vols que sortim a fora? No. Sí, Fina, si dins fa molta calor. Que no? Vigila. La persona que més t'estimes et farà patir. Así, me gusta. Muy bien. Con amor, venga, con amor. Muy bien. Con éxtasis, perfecto, muy bien. Muy bien, sí, sí. Robert, això no és el que havíem quedat. Muy bien. Però què fa? Aparta, s'està loca? Los pelos no. Molt bé, perfecte, molt bé. Sigue. Fotografíalo todo. Besa-la si t'atreveixes. Xica. Mira aquesta.
Hosti, I aquesta altra, mira. no m'ho puc. Però què et va passar, carinyo? Tenies les orelles vermelles. Home, era la calor dels focus. Sí, la calor dels focus. El que passa és que t'estava donant gust, si ho sabré jo. Mira aquí, quina cara de dolor que fa, mira. Espera. Marina de Soto fue atendida de sus lesiones en el hospital de Son Collet y renunció a presentar una denuncia contra la mujer que le había agredido. Ai, que generosa. Digo, comprendo que esté rabiosa por haber perdido a su marido y la perdono, afirmó Marina. Pero Roberto y yo seguiremos adelante. Por favor. És al·lucinant. Per fi us he cercat per tots els càmpings de Mallorca. Què? Ja heu llegit la premsa? Sí, escolta, nosaltres... Escolta, em sap molt de greu, el que va passar de veritat. Què dius? Ha estat un èxit rotund. El tema estrella de la temporada. Tenim moltes ofertes. El públic vol saber més coses del nostre triangle amorós i les revistes estan disposades a pagar molts duros. Però quin triangle amorós? Si tot és mentida. L'única cosa de veritat en tot això és el teu braç enguixat, oi? Mira! No tens res? Res de res. Però ja he venut l'exclusiva de l'escaiola i les fotos del gimnàs fent rehabilitació. O sigui que tot és una mentida. Bé, és la meva feina. Però, escolta, tu què et dediques exactament? Surto a les revistes del Corazón. I per què? Idò, perquè som famosa, jo. I per què ets famosa? Ai, perquè surto a les revistes del Corazón. Fantàstic. I aleshores, en Paco Cortés tampoc és el teu gran amor? Es diu Fulgencio Martínez. Marina, ja estan aquí. Sortiu? Molt bé, ara anem. Un moment, qui està aquí? He convocat a la premsa per dir-los que estic embarassada. Què? De tu, amor meu. Què vau fer quan jo no hi era? No, si no pot ser, si no... No vàrem fer res, que no ho entens, Alota. Venga, por favor. Sí. Tranquilos, tranquilos. Hoy anunciamos mi embarazo, una exclusiva. Dentro de un tiempo digo que lo he perdido, otra exclusiva. Luego vosotros lo reconciliáis, yo me desespero y lloro, otra exclusiva más. Y así, colorín colorado, este cuento habrá acabado y unos cuantos milloncitos habremos ganado. Vamos a trabajar, vamos. ¡Vamos! Sí, hola. ¿Cómo estáis? Bien. Me encanta que me hagas esa pregunta. Pues no, todavía no hemos decidido el nombre del niño o niña. Marina, ¿te sientes más amante o más madre? Bueno, para mí lo más importante es el amor. Qué bonito, Marina, pero Roberto, ¿cuándo vas a conseguir el divorcio de tu exmujer? Nunca. ¿Cómo? Perdón. Que nunca voy a divorciarme de Fina. Estoy enamorado de ella, soy feliz con ella. Pero, ¿y Marina? ¿Marina? ¿Quién es Marina? No la conozco de nada. Pino. Marina es tu nuevo amor, la que tú mismo has dicho que serías capaz de hacer cualquier cosa por ella. Oigan, voy a revelarles algo realmente sensacional. Tomen nota, apunten. Todo esto es una falsificación, ¿entienden? Es mentira. Ellos solo quieren vender exclusivas. Yo no conozco a esa mujer. La besé por error. Todo lo demás es falso, que no lo entienden. El que no és fals, escuchen, el que no és fals és que molt prop d'aquí, a Sa Falconada, volen destruir un dels paratges més importants de l'illa. Que no Biel, vine aquí, corre, explica-ho. Bé, com a representant de la plataforma Salvem la Falconada, vull denunciar les maniobres d'especulació urbanística que s'han duit a terme per requalificar el paratge natural de la Falconada. En els darrers 10 anys, 24 projectes de camp de golf han rebut el suport de les nostres autoritats, la majoria d'ells amb una urbanització anexa. Però que no ho entenen? La meva història amb la Marina és falsa, és un engany. El que no és mentida és el que diu aquest noi. Però gravin, escriguin! No insisteixis, Robert. El que has dit és la veritat. Però no interessa. ¡Oh! ¡Paco Cortés! ¿Dónde? ¡Allí, míralo! ¡Ay, qué bajito es! Me lo imaginaba más grande. Hola, amigos. Buenas noches. Esta es la mujer que quiero y con la que me voy a casar. Pero, Marina, ¿y el hijo de Roberto?
Roberto, pero si es de Paco. Oh, Marina, ¿y tú cómo lo sabes? Eso, una mujer siempre lo sabe. De Paco. Què vos pensàveu, que m'enfonsaríeu el negoci? I de no, Bergant. No. La Marina és una gran professional i sempre guarda un as dins la màniga. Per dalt? Mi Paquirri. Cases Índies Balears, els anglesos van trobant a Pineda vora el mar. Xinet i un clima suau, amb dobes i bon humor, vida calma i a pescar, i una mel i dolç amor. Les parelles van buscant, les parelles van buscant, Blanca i Vista, discoteques, hippies, Mila, Formentera, ecològica defensa, la Cabrera i Dragonera, bona coca sobrassada, no t'oblidis l'ensaïmada, un tombet i a fer la siesta, a Mallorca sempre és festa,